Espanya significa terra de conills, això ja ho sabíem. Però el que no sabies és per què els romans van conquerir les Balears i quina relació hi ha amb els conills. Benvinguts, benvingudes a Història Balear. Escriptors clàssics com Plinio el Vell mos diuen que hi havia una plaga de conills molt brutal en aquella època. Són cookies. Ja ho sé, però rebenten cultius i provoquen èpoques de molta fam. Així que a l'època romana els conills no molaven gens. La situació era tan extremadament loca que els mallorquins d'aquella època van demanar ajuda a l'imperi romà perquè dugués l'exèrcit, desembarcàs i acabés en la plaga. Però els romans no eren una ONG agrícola, i ja que van desembarcar sense rebre les pedrades dels foners, van dir... pues ni tan mal mos quedam. Adeu pirateria balear, hola control de tota la Mediterrània occidental... I a més, foners a l'exèrcit de Roma. Tu, però això és real? Pues no. És vera que hi ha autors clàssics que mos conten que en aquella època, per l'any 123 abans de Crist, hi havia una tonelada de conills per cada metre quadrat. I també és vera que en aquella època és quan se va conquerir Mallorca. Però no tenim cap registre de que allò fos els causas belli per entrar en guerra contra els talaiòtics. Això és una llegenda que se va construir bastant més endavant. I és una pena, perquè és una història bastant xula, la veritat. L'havies escoltat a qualque vegada? Coneixes més mites així de locos? Vinga, vos llegeix. Au, una forta ferrada.